Bon dia a tots. Avui estic a Espais i Llum, rodejat, com podeu veure, d'una quantitat impressionant de sistemes de llum. I l'empresa, Espais i Llum, estan aquí a Palma capital, i és una empresa que se dedica a desenvolupar projectes de lluminari per totes Balears. Ara hem acabat l'auditoria i, com sempre duim fent, les auditories presencials, hem entregat tota la documentació i els he explicat molt bé en aspectes com, per exemple, tot el que són, per exemple, les bretxes de seguretat, que, com ja sabeu, com es diu la llei, la llei del sistema de protecció de dades, és que tenim 72 hores per informar de bretxes de seguretat. En un principi, l'empresa ja compleix la llei, ja ho té tot signat i res més. Salut i força.